Hago huelga porque nos han dejado la primaria en bragas y sin un 25% del presupuesto es imposible ofrecer una atención digna a la población con la que trabajamos. No tenemos ni personal ni recursos suficientes para poder llevar nuestra tarea a cabo. La qualitat assistencial que tenim és bona, de moment, pel sacrifici que fan els metges. Tenemos muchos pacientes a los cuales no podemos dar una adecuada atención debido a que tenemos menos de 5 minutos por paciente y lo que pedimos es una digna atención hacia el paciente. El que volem pels nostres pacients és més temps per visitar i amb una sanitat de qualitat, no? Els 12 minuts mínims que necessitem per poder atendre el pacient bé. Les retallades han sigut brutals. No tenim material, es falta personal i la gent no ve als hospitals. Fan contractes molt precaris. No ens queden metges i la pressió assistencial és brutal, mantenint el mateix nivell d'exigència i la qualitat que volem donar no la podem donar. Estem esgotats i la gent ens marxa. I aquest és el gran problema de Concertada. I a més, també demanem una mica més de formació, no? Que ara tenim, a la Concertada disposem de 20 hores anuals, que es queda curt, i a més portem una hora cada dia, a la qual normalment ara, en els últims anys, no puguem assistir la majoria de nosaltres perquè les consultes són eternes i sempre arribem tard, o sigui, no podem tindre aquesta formació. Nos gustaría que también la población nos apoye, porque es para ellos, para lo que luchamos, para darles una mejor atención.